Per comprovar que amb l'experiment de Michelson-Morley hi havia una diferència perceptible entre que la Terra es mogués a dins un camp, diguéssim, a dins un mar d'éter, o que no es mogués respecte a l'èter, anem a veure els temps que es torbaran els dos raigs de llum si es mouen segons un braç de l'aparell de Michelson-Morley o segons l'altre, i veurem que hi ha una diferència, que hi pot haver una diferència. Això representa l'emissor, això és el raig de llum que arriba en el mirall, que és mig reflectant, i en aquest mirall el raig de llum es descomposa en dos bocins. Si l'aparell està saturat, donant-li en aquest braç d'aquí el valor L, que hauria de ser igual que aquest, un raig aniria cap aquí i cap aquí, l'altre aniria cap aquí i cap aquí, no hi hauria diferència de distància, aquí se recompondrien tots dos i arribarien a l'observació aquí dalt en fase. Ara bé, si hi ha un moviment, per exemple un moviment com ara aquest, el raig de llum arribarà igualment al mirall, es descomposarà en dues parts, en dues meitats. Una part anirà cap endavant, però mentre hi vagi, el receptor s'haurà desplaçat. Per tant, el temps d'anada i el temps de tornada no serà igual. Anem a veure si podem calcular el temps d'anada i el temps de tornada i el temps total, que serà la suma de tots dos, i el compararem amb el temps corresponent segons el moviment, diguem-li, vertical, tal com està fet aquest dibuix, no? Perquè això té aquest significat especial quant a horitzontal i vertical, i veurem que hi pot haver una diferència. Anem-hi. Primer de tot, quan el raig arriba aquí i el descomposa, la distància que haurà de córrer el raig de llum, diguem-li, horitzontalment, ho direm, per exemple, distància horitzontal, serà la llargada del braç de l'aparell, que li hem dit L, més la distància recorreguda pel mirall segons el moviment que tingui, és a dir, l'aparell s'està movent. No és així això, no és mirall. L'aparell s'està movent a dins un camp que suposant que és de l'èter i naturalment s'haurà desplaçat. La distància horitzontal és clar que és la velocitat del llum per allò que diguem-li temps horitzontal, per entendre-nos. El moviment és uniforme, llavors la manera de calcular això és senzilla, velocitat del llum per temps. Això serà igual a L, que és una quantitat que es pot mesurar perfectament al laboratori, més l'espai que haurà recorregut el mirall a causa del moviment de tot l'aparell, d'aquest moviment que han representat aquí en desplaçar aquest bocí d'imatge cap a dreta, de tot l'aparell a dins aquest camp de l'èter. Esclar, aquest moviment de tot l'aparell dins el camp de l'èter serà la velocitat de tot l'aparell per temps horitzontal. Recordant això una miqueta, tindrem que el temps horitzontal, el temps invertit en el raig, segons si un moviment horitzontal seria més correcte d'això, d'anada és això encara, multiplicat per C menys B, això és igual a L, i per tant que el temps horitzontal d'anada, perquè de tornada no serà igual, és igual a L dividit entre C menys B. Això per anar. Però clar, el raig va fins al mirall i torna, i mentre es torna l'aparell també es mou. Ara vol veure que el temps horitzontal de tornada serà calculat per una expressió igual que aquesta, en lloc de C menys B serà C més B, per motius molt clars que són bons de comprovar. Ho posarem T H' i serà igual a L dividida entre C més B baixa. Clar, el temps total horitzontal, el temps que torba que el raig en va anar i tornar, serà L dividit entre C menys E més L dividit entre C més B baixa. És a dir, traient el factor comú i totes aquestes coses, 2 LC dividit entre C quadrat menys B quadrat. El que ve a ser el mateix, en això ho deixarem com a igual a 2LC dividit entre C quadrat factor comú de 1 menys B quadrat dividit entre C quadrat.
El fet de deixar-ho d'aquesta manera és perquè això recorda bastant l'expressió que apareix a la relativitat restringida. És a dir, això serà igual a 2L dividit entre C multiplicat per 1 dividit entre 1 menys B quadrat dividit entre C quadrat. Fixem-nos que si l'aparell de mesura no es mogués, aquesta B seria 0, i en això 0 això voldria 2L dividit per C, que és un resultat lògic. Estem total invertit per raig de llum horitzontalment, serà estem d'anada més estem tornada. Bon, però, esclar, també hi ha una altra part de raig de llum que es mou verticalment, tal com ho hem pintat aquí. I en moure's verticalment, aquí arranca, i d'arrencar es mou, però es mou cap en el mirall i torna a baixar. És a dir, si pintem aquí una altra ratxa, això seria el camí d'anada, hi haurà un altre camí de tornada, evidentment. Observem que el camí d'anada, la distància L, perquè això seria centre-braç L, i el que ha avançat tot l'aparell en un espai de temps en la meitat del desplaçament horitzontal, forma un triangle rectangle. Llavors, aquesta distància li podem dir és igual x o qualsevol cosa, h, no així, perdó, això. Aquesta distància li podem dir, colguem h mateixa, podem dir que h al quadrat serà igual a l al quadrat més aquesta distància d'aquí és aquesta, és la meitat del que ha avançat tot l'aparell. Direm x dividit entre 2. Ara anem a veure si podem calcular aquestes dues coses que ens falten, h i x. És clar que h és el camí d'anada del raig de llum per amunt i n'hi haurà una altra de tornada que serà igual en aquest cas. Per tant, això és la meitat de la distància recorreguda per raig de llum. Clar, la distància recorreguda per raig de llum serà la velocitat del llum, el temps que li podem dir vertical, i això hem dit que seria la meitat, per tant, aquesta h val això. L el coneixem, i a x li passa exactament igual. Perdó, aquí he posat un x dividit entre 2 i no hauria de posar x dividit entre 2. Si ho fem així, x ha de ser la distància total recorreguda horitzontalment per l'aparell. És a dir, això d'aquí és x, no x dividit entre 2. Aleshores, anem a borrar-ho. X. I ara continuem més x és la meitat del desplaçament horitzontal de l'aparell. El desplaçament horitzontal de l'aparell serà la velocitat, és un quadrat que ve d'aquí, la velocitat, el temps vertical dividit entre 2 i tot això elevat al quadrat. Si arreglem un poc aquesta equacioneta nostra, tindrem que c quadrat per t vertical al quadrat serà igual a 4L quadrat, ja hem llevat els denominadors, més B quadrat per T vertical al quadrat. Llavors, T vertical al quadrat per C quadrat més B quadrat és igual a 4L quadrat. El que ve ser el mateix, el temps vertical serà el temps vertical és una manera odiosa de referir-se a això, no és el temps vertical, el temps invertit, el desplaçament vertical segons el nostre dibuix. Realment aquí no hi ha vertical ni horitzontal ni res, perquè totes les direccions són relatives, però és més ràpid dir temps vertical que no tota aquesta parrafada que he hagut de mollar. Serà en 2L dividit per l'arrel quadrada de C quadrat menys B quadrat. És a dir, 2L dividit entre l'arrel quadrada de c quadrat que multiplica a 1 menys b quadrat dividit entre c quadrat, el que és igual 2L dividit entre c per 1 dividit entre l'arrel quadrada de 1 menys b quadrat dividit entre c quadrat. I aquí observam que aquesta segona equacioneta
també val 2L dividit per C quan no hi ha moviment, quan V val 0, però no és igual que la primera, que era aquesta. Aleshores, calcular o determinar T sub H més T sub V era perfectament possible perquè hi ha una diferència perceptible. I aquesta diferència perceptible, com hem dit abans, a la primera part d'aquesta lliçó, això es determina per interferometria, i si la diferència es veuran unes ratxes, unes franges d'interferència. Aquestes franges d'interferència en l'experiment de Michelson-Morley no se van veure, és a dir, sí se'n veu d'interferència, però és molt tènua, de vegades 14 vegades més petita d'allò que s'esperava i perfectament dins l'error experimental. Per tant, com que la interferència que es va veure era tan petita que es podria atribuir a errades en la parella, diferències de mesura, imperfeccions de l'instrumental, l'experiment de Michelson-Morley no va donar un resultat positiu i, per tant, es va haver de concloure que no hi havia moviment de la Terra a dins d'aquest camp d'èter. No queda clar si Einstein coneixia aquests resultats quan va emetre la seva teoria de la relativitat especial, però en tot cas les seves equacions expliquen perfectament aquest resultat sense necessitat de ser per res. Això és tot per aquesta segona part.